Així doncs, avui és un dia màgic, és un dia per demanar moltes coses, també materials, perquè els Reis són màgics i podem aconseguir moltes coses, però també us demanem que en les vostres cartes demaneu una mica de pau, amor, alegria i joia, i que tota aquella gent que està passant per moments difícils, doncs que es pugui recuperar. Moltes felicitats a tots i feliç 2018 i visca Vall Llobregat. Deixa a casa, en l'amor, en l'acompanyament. Crec que no tot, no tot és regal. I el regal sol no només és suficient. No crec. Pues ho tindrem en compte, doncs. Sí? Molt bé. Ja sé que aniu sempre aquest any. Era l'home que no era. Tu sé, Sònia.